Què, Joan? Estàs nerviós per les notes? No, segur que prou. Però per ser la cosina teva, aquella... Com et deia? La Raquel. Serra, però t'imagini que és cosina teva! Ostres, és veritat. Però això no ho havies dit tu? Repetim gravació. Home, però jo crec que ara ja és igual. Però, bueno, al que vull. La Raquel quin curs fa? Fa tercer. O sigui, el curs que ve farà tercer. No, farà quart. I el que vaig jo ara és quart. Sí, vas bé. Sí, Joan, has acabat quart. És a dir, que si repetís curs, aniria... Sí, Joan, aniries amb la Raquel. Bé, Joan, has fet un curs més o menys bo i per tant estàs graduat. Home, Àngel, però jo crec que no he fet tan bon curs. Jo crec que no mereixo passar. Home, Joan, però és el que és. Estàs graduat i punt. Àngel, home, però jo crec que hauria de repetir. Per què? Mira, Àngel, para l'orella que t'he d'explicar un secret. Soc tonto! Què? Home, això tothom ho sap, però la qüestió és que estàs graduat. Va, Àngel, però no em puc repetir? Va! Que no, però mira que no. Home, Àngel, que sóc tonto. Va! Ja prou, home. Estàs graduat i prou. Surt d'aquí, va. Mentre en Joan plora desconsolat pel terra perquè està pel terra, saps? Apareix en Serra miraculosament del despatx de l'Àngel. Joan, però què et passa? Tio, que estic graduat! Hòstia, t'acompanyo el sentiment, Sí, bien, toma, que no anirà amb la Raquel. Ah!